Seguim endavant, faltant 2 minuts per 5:15 de la tarda. El proper 19 de febrer se celebra el Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia a l'esport. I avui també tenim la sort per parlar d'aquest tema i també d'altres, doncs, de tenir un nou debut a l'Ona Maresma. I avui parlem amb la Magui Perniola, que ella és vocal de Mataró LGTBI. Com estàs? Benvinguda, bona tarda. Bona tarda, què tal? Com gràcies esteu? Per acompanyar-nos avui. Què et sembla la ràdio? Preciosa, preciosa, m'encanta. És xula, sí, sí. Xula, molt blanc tot, no? No, i ningú diria que passes per aquí, per estar al parc, entres clar, aquí a l'Ajuntament i aquí clar, està la i hi ha una ràdio, no?, a la planta baixa. Primera pregunta que et fem gairebé, quina és la teva funció dins de Mataró LGTBI? De què t'encarregues? Entre moltes coses, suposo que allà tothom fa una mica de tot, no? Sí, en però realitat sóc sòcia bastant nova, o sigui, fa un any que formo part de l'associació, i quan es van renovar tot l'equip directiu, com si diguéssim, em van proposar a formar part de la Junta. L'any passat un grup molt, sí, consolidat, vam estar treballant moltíssim per la Festa de Tots Colors, sí, durant l'estiu, sí. Llavors, a partir d'aquí, aquesta grupalitat, vam fer molta pinya i vam dir, bueno, formem part de la Junta. I soc una vocal, com ben dius, fem reunions de Junta i anem pensant una mica què podem anar fent i proposant, no tant per en el nostre col·lectiu de socis i sòcies, sinó també per la com nostra localitat. Com el conjunt, localitat, no?, també, de la ciutat. Sí, tal qual. Molt bé. Parlàvem d'aquest 18 de febrer, que és el Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia a l'esport. Falten pocs dies perquè això passi, per això em va dir, doncs, podem parlar d'aquest tema? La primera pregunta que et faig, existeix la LGTBI-fòbia concretament en el món de l'esport, Sí, i tant. De fet, mira, venia pensant en això. A mi parlar de LGTBI-fòbia me molesta una mica perquè la paraula fòbia sempre està associada a la por. I en realitat jo considero que és molt LGTBI. D'acord. Odi, saps? Però existeix. De fet, i també la CIT, aquesta efemèride que he escollit per començar aquesta interacció, representa que té a veure amb el Justin Fasnou, que era un futbolista anglès, que va ser el primer en aquella època, als anys 80, que, entre el 80 i el 90, que va dir, sí, va sortir de l'armari, no va dir, sí, sóc una persona que m'agrada, sí, homosexual. Llavors, a partir d'aquell va poder expressar-ho, va tenir tants problemes a la seva vida personal, però també com a esportista, que a partir d'aquí, bueno, se va decidir que aquesta efemèride venia de la mà de la vida d'aquest futbolista. I encara existeix, de fet, per preparar una mica aquesta columna vaig estar buscant a xarxes i és increïble com la premsa li dona la notorietat de dir, bueno, aquests esportistes de l'estat espanyol, sí, han sortit de l'armari o s'han anomenat com tal. Llavors, si encara necessitem sortir de l'armari i dir com m'agrada passar la meva vida íntima o què tipus de persones m'agrada, pues, representa que, clar, que sí, perquè encara això és una cosa que està molt amagada, no? I molt, la gent ho viu amb molta por de poder expressar qui és realment. I té unes altres aristes. Per una banda, que si continuem necessitant d'efemèrides, això vol dir que hi ha una cosa que no funciona a la nostra societat. Perquè si fos l'efemèride de la patata fregida o, no sé, del gelat, és preciós perquè és una cosa festiva, no? Però aquesta efemèride està associada amb una lluita, amb una mancança, reivindicació. Sí, a una mancança de drets, no? Llavors, bueno, realment això implica i vol dir que sí, que existeix. I una altra cosa que reflexionava és que sempre estem parlant, sembla, i encara la nostra societat està molt associada a aquesta idea de, bueno, la LGTBI-fòbia, pensem en gais o lesbianes. I hi ha un món, hi ha moltes lletres de LGTBIQ. Llavors, de persones trans, de persones no binàries, d'intersexuals, no en parlem, no? Llavors, clar que sí, que encara hem de necessitem continuar parlant i que el món de l'esport, pues, ampliï la seva mirada. És importantíssim, de fet, també, perquè això passi, cal que també, doncs, els clubs esportius i les entitats esportives també sumin aquesta lluita, no?, de forma activa, no només amb la tolerància, sinó formant part activa, no?, d'aquest canvi, no? Totalment. Mira, també m'havia apuntat, perquè sóc molt nerd, i m'encanta com reflexionar una mica també en material d'això. Hi ha tips, també. La Generalitat ha construït
un bagatge molt interessant d'informació per nodrir els clubs esportius d'això, d'informació real de com fer per ampliar aquesta mirada i ampliar aquests drets, no? I hi ha una sèrie de tips i m'he marcat uns quants, però em semblava molt important el primer, que és els esports no tenen gènere. Mm-hmm. I això és una cosa que els clubs esportius, bueno, és superimportant que comencem a desmitificar, no? Aquesta idea de que el futbol és masculí i no sé, i o, la majoria dels esports tenen una mirada molt masculina. Però primer de tot això, no? Que un esport no té gènere. Segon, la importància de que els clubs i les entitats tinguin un protocol d'atenció o d'acció davant d'agressions LGTBI odiantes. Sí. O bueno, o com fem per acompanyar a aquestes identitats a que formen part del club. I hi ha coses tan bàsiques com els vestuaris, els lavabos, o les fitxes d'inscripció que determinen que tu has de posar si ets dona o ets noi, i que potser és una persona trans, o potser és una persona no binària, aquestes classificacions o etiquetes, no? Encara no existeixen. I també pensava, no? Hi ha molts més tips així per entitats, però pensava que important és que l'esport, també, i a tota la societat, però en l'esport, deixem de pensar les persones o el món, deixem de posar-ho en aquestes etiquetes binàries, no? D'acord. De masculí i femení, perquè si no, primer, que deixem de banda un munt de personalitats i característiques i persones i identitats que no entren en aquests cànones. I també el fet de que això ha portat molts problemes, i un dels grans mites, per exemple, dins del món LGTBIQ en l'esport és, per exemple, el de les dones trans que poden treure millor partit que una dona cis, o que a on hauria d'anar aquesta dona trans, no? Bueno, evidentment, la societat encara no està preparada per pensar que la dona trans és una dona i que potser el que hem de canviar són aquestes categories, no? És veritat, és veritat, sí, sí. I et volia preguntar també si des de Mataró LGTBI heu pensat alguna acció, alguna activitat que portareu a terme també per aquests dies. Sí, el 19 de febrer és aquest dia, i nosaltres fem una activitat el cap de setmana anterior, que és el dissabte 17, i fem una mica de, com una trobada esportiva a la platja. Podeu saber exactament quin serà el lloc si ens seguiu per les xarxes, que segurament ho direm, però creiem que ho farem a la platja al costat del Club Natació Mataró. I a partir de les 11 ens trobarem per fer això, una patxanga esportiva sense competències, sense equips d'una tonalitat o una altra. Sinó la idea és, hem convidat a moltes entitats LGTBIQ del Maresme i del Vallès, i amb les que tenim xarxa, i està convidada la població en general a venir a partir de les 11. Farem ja uns parell de vòlei, de futbol, o de pelota paleta. I llavors la idea és jugar, trobar-nos esportivament, però sense odi, sense fòbia, sense discriminació, amb drets i amb joia, no? Que també és l'important de l'esport, no? Que generi això, xoc i alegria. Doncs això és importantíssim, que passi això. També parlaves d'aquesta no competitivitat, no? És a dir, que al final jugar entre iguals, no? I relacionar-se entre iguals, i que és important també aquesta xarxa que ens deies, no? Entre municipis, entre províncies, entre comarques, no? I veure que aquesta xarxa cada cop és més gran, no? I tant. I això també és crec que és una fortalesa de les associacions, que malgrat la societat encara a vegades ens tiri pedres i llavors necessitem continuar fent coses, pues, aquesta xarxa ens fa més fortes, no? I llavors, tant per preparar la festa del 30 de juny o per preparar alguna altra activitat, com per aquesta situació en particular, que volem fer una batxanga esportiva, pues, ens semblava una molt bona idea convidar. També sabem, no?, que justament és el cap de setmana anterior al dia 19, i llavors hi haurà moltes associacions que tinguin les seves pròpies activitats. Però, bueno, si podem convidar-nos entre uns i els altres i participar-hi, bueno, excel·lent. Molt bé, també que és una oportunitat per conèixer altra gent, no? I també, doncs, ampliar també el teu nucli de contactes, no? Exacte. Molt bé, doncs, moltes gràcies per acompanyar-nos avui, Magui, a l'Ona Maresma. T'has passat bé? Molt bé. Veus, hem parlat una mica de tot, hem parlat d'esport, hem parlat d'igualtat. Moltes gràcies. A vosaltres. I fins la propera, que vagi molt bé. Adéu. Nosaltres marxem.